tots, molt bona vesprada. Avui celebrem un fet molt important per al món faller i no és altre que l'acte de presentació pública de les properes falleres majors de la ciutat. Per això, no hem volgut deixar passar l'ocasió de convidar un vell amic, un testimoni mut de la nostra festa, un vell conegut de tots nosaltres. Moltes vegades ens hem preguntat què deu pensar ell de tot això. Ell, que des de les altures ha vist nàixer i créixer la nostra població. Ell, que ha estat testimoni present dels moments més gloriosos i fonamentals de la ciutat, en el qual han habitat reis, nobles i un gran nombre de personatges més justes que al llarg de la història han passat per les nostres terres. Ell, que també ha viscut i patit a les seues pròpies carns, les botxeries de l'ésser humà, com les guerres, les lluites entre germans, el foc i la destrucció. Ell, que en definitiva, ha estat així sempre present contemplant el pas del temps i tot el que als seus peus ocorria i sent un testimoni únic dels moments més rellevants de la nostra ciutat. Moments com el naixement de la Festa Fallera, ara fa ja més de 150 anys, quan Xàtiva, a la plaça de la Trinitat, plantava el primer monument i donava inici a una de les festes i tradicions més arrelades entre els xativins i les xativines. Ell, per tant, que sempre ens observa poderós i imponent, viu i veu amb il·lusió com any darrere any les comissions falleres muntem amb alegria i goig amb els nostres vestits, amb la nostra música, pel camí que ens condueix cap als seus dominis. Però el pobre es queda molt decebut quan eixe dia de Sant Josep veu que mai arribem a les seues portes i que hores més tard contempla com el seu poble és una festa de foc i de llum i no acaba de comprendre el perquè. Doncs bé, amics, aquesta vesprada hem volgut que ens acompanyi i que així conega un poc millor la nostra festa. I per tant, no se'ns ocorria cap altre millor lloc que aquest pati de canons del castell de Xàtiva per poder presentar-los a les nostres falleres majors. Entorn, vareu viure el primer de molts moments que de segur recordareu perfectament. El castell va ser testimoni també de l'inici del vostre regnat. Estem segurs que en aquest mateix moment vos venen a la ment gran quantitat de records i experiències viscudes al llarg d'aquest any. I encara que aquest viatge no ha acabat, qui millor que vosaltres per a rebre a les futures màximes representants de la nostra festa? Rebem amb un calorós aplaudiment qui serà la nostra fallera major, senyoreta Adriana Pérez i Ramírez. L'any 1996 fou proclamada fallera major infantil i uns anys després va formar part de l'acord d'honor de la fallera major de Xàtiva de l'any 2001, Marian Llorenç. Des que Adriana forma part de la comissió major, ha estat molt present a tots i cadascun dels actes, coordinant presentacions, fent cavalcades, organitzant nomenaments. L'any 2014, Adriana era escollida fallera major de la seva comissió, un any molt especial per a ella. Així doncs, també va formar part de la Junta Gestora del Carme.
Com es dedueix d'aquesta trajectòria fallera, es desprèn un gran esforç i dedicació dins del món de les falles, que ha estat compensat per la seva estima a les mateixes. Estima molt semblant és la que sent la xiqueta que l'acompanyarà en aquest regnat. Rebem, amb un fort aplaudiment, qui serà la nostra fallera major infantil, xiqueta Olivia Cabezón i Cuenca. Olivia va ser fallera major infantil de la seva comissió l'any 2014, any que recorda carregat de moments màgics i únics. Adriana i Olivia, aquesta és la primera de moltes experiències que viureu aquest any. El primer de moments màgics i únics, com deia Olivia. Gaudiu de tots i cadascun d'ells. Tots formaran part d'aquest any inoblidable per a vosaltres i les vostres famílies. A continuació, Roger i Jesús obsequien a Adriana i Olivia amb un ram de flors. Les tradicions xativines s'uneixen amb el paisatge natural i donen com a resultat un quadre inigualable. És ara el moment que el nostre alcalde ens dirigirà unes paraules. Bona vesprada a tots i a totes. En primer lloc vull aprofitar el primer acte públic en què comptem amb la presència d'Adriana i d'Olivia per donar-vos l'enhorabona per la vostra elecció, tant a vosaltres com a les vostres famílies i com a les vostres respectives comissions falleres. No és cap secret que cap de les dues compteu amb una trajectòria fallera molt destacada. Adriana, com s'ha dit, ha sigut fallera major i fallera major infantil de la Comissió Verge del Carme, on ha desenvolupat a més diversos càrrecs i inclús ja ha format part de l'acord d'honor de la fallera major infantil de Xàtiva en l'any 2001. Per la seva banda, Olivia també ha sigut fallera major infantil de República Argentina i ara arribeu a la màxima responsabilitat que pot tenir una fallera a la nostra ciutat. Tot això, com sabeu, és una culminació, la culminació de la vostra trajectòria. Aquesta distinció, i això també va per Alba i per Gisela, vos acompanyarà ja per tota la vida. Òbviament, sereu falleres majors de Xàtiva en l'exercici 2015-2016, però tindreu l'honor de quedar per a la història com a falleres majors de la vostra ciutat. Aneu a viure un any diferent, amb molta responsabilitat, però amb el privilegi d'ostentar la màxima representació del col·lectiu faller de la nostra ciutat. Estic ben segur que dureu el nom de Xàtiva amb orgull i dignitat a tots els actes que vos corresponga assistir i que estareu a l'altura de la vostra responsabilitat. I encara que avui Adriana i Olivia són les protagonistes, també m'agradaria que em permetereu que agrair en este cas tant a Alba com a Gisela la seva magnífica tasca durant l'exercici que ara acaba. I a Adriana i a Olivia dir-vos que així ens tingueu tant amb mi com a la resta de la Corporació Municipal per estar al vostre costat i ajudar-vos en tot allò que necessiteu. Aprofiteu aquest any, aprofiteu per a viure este any amb tota la intensitat possible, ja que estic segur que per a vosaltres dos serà inoblidable. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència, enhorabona de nou i ara a gaudir del vostre regnat. Gràcies. Què sents al ser fallera major de Xàtiva? Bueno, el somni que tota fallera té des de xicoteta, entonces avui he vist que ja està fent-se més realitat i va agarrant forma ja. Bueno, quin era el primer sentiment que té una fallera major com tu quan era elegida? Bueno, la il·lusió i el primer que tens i que te desborda en aquests moments i veus complir el que sempre has volgut. Bueno, també hem vist avui que t'han aplaudit molt, o sigui, l'emoció de baixar en tant d'aplaudiment. Conta'n un poquet com ha sigut. Sí, notes que la gent, el calor que te dona la gent, que està pendent d'un acte aixina i que té moltes ganes ja que es comenci la festa.
Bé, i a curt plaç, quins són els plans de la Fallera Major de Xàtiva? A curt plaç, pues bueno, que en vista de l'homenament, que és en novembre, pues buscar indumentària i res, començar a conèixer la resta de falleres, començar a fer grup, les meves dames, les falleres, presidents, en totes les comissions, i fer un grup molt bo d'amistat i que perdure per sempre. Bueno, conta'ns, Olivia, què se sent al ser fallera infantil de Xàtiva? Pues per a mi, que soc fallera de sempre, sent ser la xiqueta més feliç del món en aquests moments, estic molt contenta i espero disfrutar-ho molt. Conta'ns un poquet, quin és el primer sentiment que vas tindre al ser nomenada fallera infantil de Xàtiva? El primer sentiment va ser una alegria tremenda i avui baixant les escales, ganes de plorar de l'emoció i tot, molt contenta. Sí, hem vist que l'aplaudiments... No para de somriure, conta'ns així un poquet, pues, com has viscut este moment al castell de Xàtiva? Pues el castell de Xàtiva és un puesto molt emblemàtic per a Xàtiva i fer així l'acte en el castell ha sigut molt, molt bonic. Molt. Bueno, així a curt plaç, quins són els plans de la fallera infantil de Xàtiva? Pues tinc plans de passar-me molt bé, de representar tot el bé que puc a la ciutat, fer molta amistat en les falleres majors, perquè compartim un any que mai oblidarem, de segur, i sobretot gaudir molt, molt.